Són les històries que ens mantenen units. Els fils de la xarxa que teixim entre tots i totes. El material del que estan fetes les amistats, les relacions familiars. El dia d'avui ens unirà a tots nosaltres en un record comú. Sempre als nostres cors. This classical gold art, urban blacksmith, blacklisted Mozart. I per a tota la vida. Ahí sí que s'aprova de vàlids. En cada pas que fem. No vol guanyar ningú. I la meva vida. I que moltes gràcies per ser consell.